El futbol amateur més professional de les Terres de Ponent arriba al temps afegit de la mà de Lligues Lleida i el seu president, Josep Esparza. Sis i 18 clavades de la tarda d'aquest dimecres a els estudis d'UAU Lleida Ràdio, el president de Lligues Lleida. Josep Esparza, molt bones. Hola, molt bona tarda, què tal? Un Josep Esparza que avui ha improvisat al convidat perquè sé que s'han trobat avui i ha dit, home, doncs si sé que vas a la ràdio, vinc, ha vingut ja més d'un cop els estudis d'UAU Lleida de Ràdio i saludo a l'Alfa. Alfa, molt bones. Molt bones, campió, com va això? Tot bé o què? A més volem petar la xerrada, sobretot avui parlarem molt de l'Alfa, perquè sé que l'Alfa ens ha d'explicar moltes coses. A més, una persona que també des de Lligues Lleida coneixeu, que té 50.000 iniciatives entre mans, que evidentment busca millorar i molt la ciutat. Alfa, el micro està obert, parlàvem fora de micròfons abans de que vinguessis tu, Presi, i me deia, jo avui vinc a fer un resum de lo que tinc entre mans, i jo d'aquí uns dies ja vindré a que m'entrevistis amb calma. És el pre-match. Llavors, avui l'Alfa fora bromes, perquè l'Alfa fa molt de temps que lluita per diverses coses aquí a la ciutat, perquè, Alfa, tu m'ho deies, s'ha de lluitar per aquesta ciutat. És nostra, és la que tenim. I, primer de tot, moltes gràcies per convidar-me per aquí i gràcies al campió, que és un fenomen... És un plaer, Alfa, és un plaer. És una llegenda, i llegenda d'esperit per ell. Ho dic amb una paraula típica d'Àfrica, és un baobab. Saps, el baobab és aquests arbres que són molt grans, que estaran més de 100 anys. Gran ho soc. I mira, amb la teva samarreta aquí, amb el color d'aquestos, m'agradaria tindre un i portar-ho a molt a gust. I a part d'això, jo soc Alfa, origen Guinea-Conakry, vivint aquí a Alcaraz, Lleida, des de 2009, desembre, i he estudiat, tinc estudis, l'ESO, l'International Marketing aquí a Ilingua, i a part d'això, amb el futbol, si dius Alfa, és futbol. Si dius futbol, és Alfa aquí a la província de Lleida. Moltes gràcies per la convidada, per invitar-me per aquí, i faré un petit resum. De lo que parlarem és sobre la immigració de Lleida, la integració social i l'esport i la cultura i la convivència que tenim aquí, que tenim que millorar moltíssim, que està fatal. Tu em deies, i ho parlàvem abans de que arribessis, i ell me deia, hòstia, és que aquí a Lleida tenim problemes, i tenim un problema principal, i parlava l'Alfa de la immigració. Avui, sobretot, tu i jo farem d'oients, perquè l'Alfa té moltes coses a explicar. Tu diràs, Alfa, perquè dins d'aquests 4 blocs comença perquè tu vulguis. La immigració. Vinga. Primer de tot, si volem que no hi hagi moltes més gent que morin per el Mediterrani o al desert, primer de tot és fer neteja on estem. Netejar a la nostra casa, netejar fora de la casa, netejar fora d'on vivim, a la nostra ciutat estimada Lleida, província i tot. I a part d'això, per què això? Si aquí nosaltres venim de fora i estem sempre amargats, a un lloc africans, a un lloc asiàtic, a un lloc llatins i tot això, mai serem un Lleida unit i avançat. I si la cultura lleidatana estigui tot junts, Lleida no hi ha millor ciutat del món que Lleida, perquè hi ha totes les cultures aquí. A qualsevol països hi ha un representant d'aquest país aquí a Lleida. Perquè si no estàs d'acord amb mi, surt al carrer i mira quantes cultures veus. Per tot això, per si volem lluitar perquè no hi hagi molts morts, això és de fer cosetes aquí, que Lleida sigui que Lleida sigui acollidora, i més enllà de nosaltres que venim de fora, venim, estudiem i mirem què és el que nosaltres som i què podrem aportar per Lleida. No tindre el cap solament Àfrica, al meu país, Senegal, Guinea, Costa de Marfil, Mali o més enllà de Marroc o algo. Aquí, venim aquí, treballem per Lleida, i quan ja treballem per Lleida, amb les entitats, fundacions, associacions, i més enllà, podrem anar a Àfrica per fer projectes, campus, podrem fer academies, clubs, per tot això, per lluitar per a que la joventut africana que estiguin ahí al país, als pobles, que tinguin una oportunitat per poder ser alguns de no directament dir que si no arriben a Europa o no arriben a Estats Units no podran viure. I la integració... Que una cosa va de la mà de l'altra. És fonamental. És això.
T'ho deixo per ficar un punt des de que he parlat. No, a mi ja saps que jo aquestes coses tinc la pell bastant fina, perquè crec que amb la integració... primer que és una pau social, és així, o sigui... Jo recordo, mira que et diré, Presi, què deu fer, la tercera, quarta temporada que... Ja no sé, ja fa molts dies que em veus. Que són família, no? Que em veus, ja. Si no la primera, la segona, o si no el primer, el segon convidat que em vas portar va ser l'equip de l'ISOM. Sí. Si no el primer, va ser el segon. Perquè realment, nosaltres ho fem a través del futbol i de l'esport, aquesta integració, però tu veus a la societat, costa molt, o sigui, el que tu dius sí que és realment aquesta filosofia que hauríem de tindre, però també és una mica utòpica, perquè costa tot i costa molt el que les diferents ètnies, races, etc ens puguin unir i ens puguin fer que la cultura ja sigui de Lleida, de Madrid, de Barcelona o d'Albacete, no? Aleshores és una cosa tan estructural i que tenim que començar a treballar des de baix i per això l'esport és un molt bon vehicle. Després, la cultura no hi ha millor per fer la unió a una ciutadania que viuen en un mateix lloc. Si fes aquí un torneig de futbol, dius torneig per a tothom. Vindran tots, asiàtics, llatins, marroquís, africans, tot allò vindran europeus. I nosaltres, una de les nostres marques insignes, com diu el Sergi, és això, no? O sigui que tenim també plantejat a les diferents lligues que hi ha les diferents ètnies, races, dis-li com vulguis, o sigui, a mi tampoc m'agrada gaire separar ni per continents ni per races, perquè al final, escolta, tots vivim de peu, però sí que realment tenim la comprovació al futbol, al món del futbol, que el futbol és el mateix que la societat, no? És un espill, i aquest espill també es repercuteix amb que la integració és molt més fàcil amb l'esport i una rialla que no amb tot el que venim darrere arrastrant i que realment és costós. Això és un tema que filosòficament és molt complicat. O sigui, aquí ens ficarem avui una mica d'això, però és molt complicat el poder integrar i el poder... Però, aquests granets de sorra el que fan encara és millorar el panorama, que pot estar en alguns llocs més o menys malament, i per almenys intentar-lo millorar, i és el nostre granet d'arena, amb aquesta Fundació Bascomesa d'Alfa, també recordo que fa uns anys també vam ajudar amb un equip de... No sé, la quantitat no igual, o sigui, això és igual, no? De Guinea. Esperança de Guinea. De Telimela. O Telimela, són aquestes petites cosetes. La província meva natal és on estem ara mateix, fent tot el màxim perquè la joventut de la nostra ciutat tingui una oportunitat de viure ahí i estar ahí i sàpiga que on siguis al món pot tindre una oportunitat per ser tu mateix i lluitar per lo que tu sents. Mira, jo, a part de lo que això, lo que soc dels estudis, i us dic una mica amb quins entitats estic amb Integra Lleida, una plataforma d'aquí Lleida que uneix associacions, uneix persones i entitats de tot poder-ho amb emprenedors que estan aquí a la ciutat, que estan relacionats amb l'Ajuntament, regidoria i tot això de persones autònoms que tenen empreses i entitats i moltes coses. I ahí dintre fomentem la convivència, la inclusivitat i sobretot que tot Lleida sigui I aquesta plataforma és una passada. El nostre president Moat és un campió. No para. Si jo dic que soc molt social, encara us falta conèixer el millor del món, perquè no para. Tampoc faria falta. I a part això us volia comentar més o menys, amb la Integra Lleida estic amb l'àrea de l'esport i la cultura i la joventut. I el que jo agafaré amb Integra Lleida per fomentar tot el que podrem fer per la ciutat de Lleida. He comentat una mica per l'immigració i ara la integració comença perquè sí, venim de fora i que podem casar-nos amb una catalana, amb un llatí, amb un xinès, amb un europeu, amb un qui sigui. Que no dir jo soc fulani, jo tinc que casar-me amb una de Guinea que sigui fulani. L'ètnia fulani és una ètnia on està 16 països d'Àfrica i es parla aquesta llengua. I som gent intel·lectuals que volen sempre amb integració i que busquem diners que sigui, si vas en un lloc no encontres un fulani, és que ahí no podràs tindre res. I sempre volem defensar la nostra cultura com els catalans. Els fulanis i els catalans quasi són iguals. Però per què? Perquè tenim un costumbre i un tribu que sempre tenim el que tenim. Valorem el que valorem i que tenim perquè és molt important. I vinc allí i jo ara mateix havia casat a Àfrica. Aquests moments, aquests 2 o 3 anys, des d'això he perdut qui era Alfa. I ara el que estic fent
és conèixer-me millor amb els meus potencials, virtuts, i donar-ho tot per Lleida. Jo vull que Lleida sigui una ciutat referent, no solament aquí a Catalunya, sinó a tot el món, perquè aquí ho valem. Comencem per baix. Vale. I a part això, volia parlar amb l'esport de Lleida. L'esport de Lleida, volem que Lleida vagi a dalt el Lleida Club de Futbol, i encara tenim l'Atlètic Lleida, i que està donant tot l'imatge que volem que tingui a Lleida, i és donar tot suport. És això. I sobre la cultura, aquí a Lleida, si fem events, desfiles de moda i més allà de concerts, que tots puguin vindre a gaudir-ho, a passar-ho bé. Que tenim la llotja no sé per a què és. La llotja està per la cultura de Lleida. I ahí podrem fer moltes coses que arribarà a fer gran a Lleida. És això, vinc hasta aquí de moment i us deixo parlar. Sol un petit incís, vigila entre Lleida i l'Atlètic Lleida, que això està... No, ja ho sé. Això està candela, Lleida està candela. Sí, ho entenc, però jo faig un petit... Això era una nota d'humor. Entenc. I a part això, per què dic Atlètic Lleida? Perquè aquí a Lleida volem un Lleida gran. I no dic que el Lleida esportiu o el Lleida Club de Futbol no estan fent el que volem, però hi ha alts i baixos, ho coneixem. I l'Atlètic Segre aquest any va estar al Mig Futbol, al Mediterrani, ahir al Palamós, Lloret de Mar i Figueres. És una passada. Per què una passada? Hi ha tots els equips de grans del món. Inter Miami, altres ahir a Bolívia, a Paraguai, i altres asiàtics, i un equip africà que va estar ahir, que venen de Costa de Marfil, amb una invitació d'una agència d'Itàlia. Van participar al torneig, i al acabar el Adidas Futbol original els vaig convidar a la seva botiga oficial per donar-li regals de botes i samarretes Adidas. I tot això per què? Per donar suport, que dir que els africans també són benvinguts aquí. I això és una passada. Jo m'agrada això, m'encanta. M'encanta, i per què no el pròxim, que serà, crec que a Sant Mamés, a Bilbao, per què no un equip de Lleida, a l'Atlètic Segre, per què no un Lleida esportiu, i per què no un AM, per estar ahí? Si algun equip de Lleida juga a Sant Mamés, te pago lo que tu vulguis. Vale. I a part d'això, doncs jo, mira, tenim aquest repte. Si el pròxim... A veure, queda gravat. Si ho veig, t'ho juro que serà... Un equip de Lleida... Me podré morir tranquil. Un equip... Competir, al mateix... No un amistós, sinó competir a la mateixa categoria. Si podem anar a Sant Mamés a jugar, jo vamos, me tiro del barco. Aquest això, el pròxim torneig de MIC, dono la meva paraula, un equip lleidatà estarà ahí. I estic segur qui serà ahí. És l'equip d'Atlètic Segre, l'equip que es dirigeix el president David Romani, que li convido a escoltar això i no perdre l'aposta amb el meu millor amic. Ho intentarem. Nois, avui era qüestió de fer un resum. Ja em sap greu perquè volíem... No. Avui era l'Alfa el que devia donar veu també. Ell el que explicava, nosaltres tot des de Lligues Lleida sempre hem donat suport, sempre hem donat aquest acompanyament que han pogut i que ens deixen també el nostre temps i els nostres recursos, perquè no són finits, són limitats, ojalà fossin infinits, no? I està molt bé, i avui també us dono un mínim resum d'això, com faré, com tinc proposat el que farem per donar suport i que Lleida sigui així. Molt ràpid, Alfa, perquè estem fora de temps ja. 30 segons. Mira, tot això perquè em reuniré amb el president David Romani i més allà dels altres equips d'aquí Lleida per que obrin portes als nens i nenes que volen inscriure i estar dintre i tot això. I a través de la meva pàgina xarxa Instagram, que tinc molta audiència i que tota la gent gran de Lleida m'estan seguint, World Manager Sport Culture Cent, i l'altre és Alfa Jordi Manager 100. Aquestes són les meves xarxes d'Instagram i el meu número és 631 789212. És el meu número WhatsApp i personal. Qui vulgui em trucarà a aquest número i parlarem més allò. I el que faré és, si ajudar, el que dic sempre, si ajudar és una pèrdua de temps, jo vull perdre la meva vida ajudant. Això ja està. Vinc hasta aquí. No és una mala frase. No és una mala frase, és una frase lapidària. És una frase lapidària. No és una mala frase. Alfa, d'aquí uns dies te tinc aquí. A veure si és veritat, perquè jo he anat al Segre Diari, al TV3 i també a Lleida TV, i m'han dit que ja em convidaran i m'invitaran quan veguin el que faig. I a partir d'ara jo seré el meu propi veu, i ara tinc el suport del senyor
Sergi Guiu, que em convidarà aquí quan puguem, i després els altres mediàtics vindran a mi per poder-me fer un documental. Us dic també el que em faci el documental meu, que explicaré tot lo tabú dels africans i tot allò, serà el documental més top del món i que ficarem el record mundial. D'aquí a les Oscars, President, d'aquí 2 setmanes ens veiem. Gràcies, Sergi, per aquesta estona. Adéu-siau, que vagi molt bé els dos. Adéu. Estàs escoltant El Temps Afegit, a UAU Lleida Ràdio amb Sergi Guiu.